Hola, sóc l'Edgar Adell de la farmàcia Adell de Blanes. Tenim dues farmàcies, aquesta del carrer Ensem Clavé i la del carrer Muralla. I només us volia dir que nosaltres participem en el programa per al voluntariat de la llengua per la llengua catalana de Blanes i que sou molt benvinguts a parlar català aquí a la nostra farmàcia, si acabeu d'arribar al poble o si senzillament teniu ganes de practicar, doncs aquí us esperem.